Avui en dia qualsevol ha vist alguna sèrie o pel·lícula de Marvel, assolint un caràcter pràcticament transcendental a la nostra societat durant els últims 10 anys. El que no tot el món sap és quin ordre cronològic és el que s'ha de seguir, ni quines són exactament les pel·lícules que formen part del cànon de l'MCU. Avui en Sentit Aràcnid vos portem la cronologia de la fase 1, però a més vos fique una xicoteta introducció històrica per a que entengueu en quin context naix Marvel Studies i que entengueu per què n'hi havia tantes pel·lícules de Marvel rondant al mateix temps sense formar part del mateix univers. Agarreu paper i boli, que comencem. Durant els anys 90, l'editorial Marvel Comics va batre rècords de ventes gràcies als X-Force de Rob Liefeld, l'Spider-Man de Todd McFarlane o els X-Men de Jim Lee. Però poc després va patir la fugida dels seus principals dibuixants per a fundar l'editorial Image, en la dècada més ominosa de la història dels còmics. Després de mil i una tretes per a tractar de subsanar la situació, allargant de forma innecessària trames com la saga del clon de Spider-Man o despilfarrant els diners a base de portades variants que només buscaven l'especulació, la casa de les idees, Marvel, es va arruïnar. A meitat dels 90, Marvel es trobava en bancarrota i a punt de vendre's o tancar. No obstant, va poder donar-li la volta a la situació venent els drets cinematogràfics dels seus personatges més populars. Per exemple, els drets de Spider-Man els va vendre a Sony per $6 milions. És per això que Fox es va fer amb els drets dels X-Men, els Quatre Fantàstics o Daredevil, Universal amb els drets de Hulk o Sony amb els drets de Spider-Man. Eixes ventes van permetre a Marvel no desaparèixer i va poder tirar avant gràcies a encerts editorials com els Marvel Knights de finals dels 90 o l'Univers Ultimate de principis dels 2000. Durant els següents anys, l'ascens de Joe Quesada com a director editorial portaria Marvel a la seva millor època amb permís de Stan Lee i Jack Kirby. Marvel recobrava el prestigi editorial perdut a base de grans còmics com els New X-Men de Grant Morrison, l'Spider-Man de John Michael Straczynski o el Daredevil de Brian Michael Bendis, a qui li encomanarien fer-se càrrec de guionitzar la col·lecció dels Avengers, amb vistes de futur. I és que sí, els drets cinematogràfics dels Avengers permaneixien a Marvel ja que ningú gran estudi s'havia interessat per ells. Mentira, Warner es va interessar per Thor, però va desistir. Durant eixos anys, 2005-2006, va néixer Marvel Studies gràcies a que l'editorial s'havia fet d'or amb grans històries com Civil War o els orígens de Wolverine, Lobezno, com el coneixem així. Marvel Studies va començar a planificar pel·lícules dels personatges dels que sí que disposaven els drets, com l'Home Formiga, el Doctor Strange o els Runaways, però finalment la fase 1 de l'univers Marvel seria la següent. La primera pedra de l'univers Marvel al cine va ser contar la història de Tony Stark, el multimilionari, playboy i filàntrop de la indústria armamentística que acaba construint i portant una armadura per a salvar la seva vida. La pel·lícula estaria dirigida per Jon Favreau i protagonitzada per Robert Downey Jr. en el paper que rellançaria la seva carrera. Iron Man enllaça directament amb la pel·lícula individual de l'Increïble Hulk, protagonitzada per Edward Norton en el paper de Bruce Banner i dirigida per Louis Leterrier. Estes dues pel·lícules encara no estaven distribuïdes per Disney, que compraria Marvel poc després, i l'univers marvelita encara estava en penyals, cosa que generaria discrepàncies per a alguns actors, provocant canvis com el de Don Cheadle, com a nou màquina de guerra en lloc de Terrence Howard, o Mark Ruffalo, com a Bruce Banner substituint a Norton. Ja amb Disney, la seqüela de l'exitosa pel·lícula d'Iron Man expandria les possibilitats introduint personatges nous, com la Viuda Negra encarnada per Scarlett Johansson, i establint conflictes psicològics i morals per a Tony Stark amb rellevància directa de cara a les següents pel·lícules. He de confessar-vos que és la pel·lícula que menys m'agrada de Marvel. Dirigida per Kenneth Branagh, Gilderoy Lockhart per als fans de Harry Potter, la quarta pel·lícula de Marvel presentava els germans déus Thor i Loki, interpretats per Chris Hemsworth i Tom Hiddleston, preparant el camí a la pròxima Avengers. Encara que tracte sobre un dels meus personatges favorits, no és de les pel·lícules que més m'agraden. Poc abans de la pel·lícula coral que concluiria la fase 1, es presentava El primer Venjador. Protagonitzada per Chris Evans, que venia de ser la torxa humana als Quatre Fantàstics de Fox, i dirigida per Joe Johnston, a qui coneixereu per Jumanji, la pel·lícula presenta Steve Rogers, un home dèbil però de cor poderós, que es converteix en el Capità Amèrica durant la Segona Guerra Mundial, enllaçant directament al present amb Avengers.
I arribem a la culminació de la fase 1 de Marvel, amb la pel·lícula que serviria de reunió dels herois ja presentats contra un enemic comú que vol esclavitzar la Terra. Joss Whedon, conegut per ser el creador de Buffy Caçavampirs, complia amb nota el seu primer encàrrec cinematogràfic amb una pel·lícula que, en el seu moment, seria la tercera més taquillera de la història amb 1.500 milions de dòlars de recaptació i de la qual encara s'estudien els diàlegs i dinàmiques entre personatges a les escoles de cine. I fins ací, la fase 1 de Marvel al cine. Un dia parlarem també de les pel·lícules de Fox, ja que pense que l'univers mutant pot donar molt de sí en un vídeo. Podeu seguir amb la fase 2 ací a Sentit Aràcnid. He creat la llista de reproducció i només heu de passar al següent vídeo. Ah, i no oblideu que si vos agrada el nostre contingut, subscriviu-vos, doneu like, deixeu un comentari, etc, etc. Moltes gràcies. Él es otro nuevo miembro, se llama Aguja Dinámica. Hola, muñeca. ¿Quieres una fruta?